volem ser un país ocupat. Volem la independència. Volem països catalans. Una nació d'Espanya. No volem ser petites engrunes, mesquines com insults a l'esquena. Què ens queda? On han marxat les idees? Quan les parets només criden consignes tenyides d'un odi irracional que t'ossega. Anestesiats per la pudor de la traïció, tantes promeses. Serem partíceps d'un futur mediocre, eixut i fos. Què ens queda del que vam fer? Què ens queda del que vam ser? Què ens queda del que vam dir? Qui ens ha tornat un poble covard? No aquesta patuleia d'escampadors de mentides i perdona vides malalts de tanta mala consciència, fills d'un pactisme interessat en oblidar un passat que crema. Callem i aquest silenci amarg delata el que ara som. Què vam fer? Què ens queda del que vam ser? Què ens queda del que vam dir? Qui ens ha tornat? Què ens queda del que vam fer? Fora, la bandera espanyola. Anda, que no. ¡Fora! Il·lusió a tots aquells que la van perdre i els del nord no perdrem el sud. Ni un pam de terra, ni una gota d'aigua i un cop de vent cada minut remolcarà la mar.
a Catalunya, el meu país. On convé seguim cadenes fins que no en quedi cap més. Llibertat per tots els pobles que resten oprimits. Si ells segueixen imposant, nosaltres seguim batallant. On convé seguim cadenes fins que no en quedi cap més. Llibertat per tots els pobles que resten oprimits. Si ells segueixen imposant, nosaltres seguim batallant. On convé seguim cadenes fins que no en quedi cap més. Llibertat per tots els pobles que resten oprimits. Immediata per activitat nacional del tancament de les infraestructures actualment en execució i la priorització de les inversions i els recursos per al bon funcionament de la rodalia de Renfe. Un nou sistema de finançament per a Catalunya just i transparent que permeti conèixer les balances fiscals i gestionar adequadament les infraestructures, de manera immediata el compliment dels compromisos en matèria d'inversió de l'Estat